El projecte d'urbanització de Pinares, de Bonaire, Alcúdia, de moment és inviable. La Junta de Compensació no ha entregat dins el termini de 3 mesos les solucions als problemes forestals i de risc d'incendis sobre els quals havien estat advertits per recursos hídrics, protecció del sol i serveis de gestió forestal per poder obtenir l'avaluació favorable de medi ambient. Des de la comissió ja apuntàrem que aquest canvi probablement suposaria un nou pla parcial, un nou desenvolupament. Des de l'Ajuntament han insistit que no, que s'havia de tramitar aquest projecte d'urbanització. L'han tramitat i després d'un arxiu en el qual hi va haver errors formals i que vàrem haver de tornar enrere. Amb 200 solars a davant la mà en una zona sensible des del punt de vista ambiental, al costat de l'anell de la muntanya de la Victòria, el consistori va protegir fa anys més de 51.000 metres quadrats de l'urbanització, reubicant la seva edificabilitat a un altre punt. El Batla ara lamenta que els propietaris han pagat la contribució durant una dècada com si fos urbà. No s'ha pogut fer, ja que coneguent la promotora crec que ha fet tot el possible per intentar-ho, però que a vegades hi ha circumstàncies insubsanables i no queda merda meu, perquè en tot cas tornar a començar una altra vegada el procés. La Comissió Balear de Medi Ambient l'any passat ja va intentar arxivar l'expedient d'impacte ambiental a l'entendre que s'havien d'actualitzar el pla parcial aprovat a la nova normativa sobrevinguda urbanísticament, sobretot el Pla Territorial de Mallorca, fet que implicaria que la nova urbanització ja fos dotada de la xarxa de clavegram, així com per garantir que el subministrament d'aigua i electricitat es podien assolir. Si volguessin insistir, als promotors només els queda presentar un recurs potestatiu al ple de la Comissió de Medi Ambient a partir d'avui i en un màxim d'un mes, o directament un contenciós administratiu davant el Tribunal Superior de Justícia de les Balears en el termini de 2 mesos.